La cultura popular que hem preparat i és molt viva, la paraula és sempre actual. Des dels anys 50 que a Badalona no se sentien caramelles. I així comencen les caramelles a baix a mà! 7 setmanes de Quaresma, només hem pogut menjar caramelles rovellades, mongetes i allà. 7 setmanes de Quaresma. Hola! Els que fem caramelles ho fem amb molta il·lusió. Fa uns anys a Badalona hem recuperat la tradició. Mireu, jo us donaré aquesta menja perquè pugueu fer bon sopar. Sigueu persones nobles de cor, amb el gran cant de les caramelles, dilluns de Pasqua ja tornar. Oida, oida, ompliu-nos la cistella, oida, oida, per poder fer un sopar. Bé, bona nit. Jo sóc l'hereu de Can Seriol. Avui el senyor Baró no ha pogut venir perquè no sap. A mi m'agrada escriure en prosa, però també recitar poesia. No em digueu que no us plauria que davant aquesta feligresia us expliquem tot d'ensant què ha passat a la nostra vida. Malgrat detallar les despeses, s'ha fet un programa escaient, pendents de qui paga les misses sense un ral a l'Ajuntament. Amb el berenar i la boca, brindem per una ciutat millor. Visca! En el fons sempre ja és un comú. Aquesta o sàtira, un punt de crítica d'actualitat sobre la ciutat. En el ball no hi ha Sant Miquel, que en tenen Sant Anastasi. Oida, oida, ompliu-nos la cistella, oida, oida, per poder fer un caramel. Comença la campanya electoral i ja veuran com tot s'hi val. Els candidats de cada partit començaran a fer-se el llit. Retrets i estirabots ens arribaran a tots i després de les promeses aniran a fer punyetes. Votar per aquests personatges em posa vermell en les natges. Diable soc, diable seré i els polítics cremaré! Com ha dit en Joan, cada any amb els temes d'actualitat local, nacional i internacional ens trenquem una mica les banyes en Lluquet i jo per posar de manifest els temes amb els quals estem en acord o en desacord. Aquest any hem decidit fer aquest couplet que ara tot just us cantarem. Mestre, sisplau, quan vulguis. Yo es que soy un pastorcillo de lo más universal y las lenguas regionales se me dan bastante mal y hace tiempo que he llegado y he visto que los de acá no paran de dar la vara con esto del català ni un pas enrere per molt que el Suprem vulgui eliminar tot allò que estimem. I ara és algo important i que el públic em dispensi si em comporto arrogant, però us demano ara silenci. Silenci, perquè és de silenci que parlarem ara. Diu així. Jesucrist, la passió vostra, ajudeu-me-la a cantar, més morint per culpa nostra. Què faré si no plorar? Del silenci passem a l'estridència dels Miquelets.
Aviat encetarem les festes de la ciutat. La Pilar Maola ens farà el pregó, però no seran festes de veritat si no ens posem tots al mocador. Signe d'alegria i d'il·lusió, però també de compromís i solidaritat. Doncs amb la nostra aportació ajudem els més necessitats. Mítica. Els savis del poble. El nom ve del joc de l'oca, un joc del segle XVII. Has de fer 48 rodolins o bé quartetes. Comença així. Hem vingut de pi sap on, de diversos llocs del món. Viure en aquesta ciutat és el que ara hem triat. Que les persones es comuniquen al moment, però ho fan versant amb uns versos i amb unes melodies. Llavors el que anunciava... Deixa'm fer un incís, perquè la Dolors explicava que els mallorquins i els marroquins és més dificultosa, te la diré. Diables i satanasis, caranelles barbosa, panorama i rauques, pastoret tot ben nostre, oirà, oirà, un ritme que s'hi cega, oirà, oirà, per poder causar. I allà a la ciutat de Lleida, a principi del segle XX, entre paios i gitanos van inventar un altre dit. Doncs t'hauré de contestar i t'ho dic amb emoció. Si demà has de matinar, et confesso que jo no. Mai he cantat en públic, però sóc una anglesa atrevida. Avui he començat amb el cor i acabo sola amb lletra improvisada. Ai, anglesa, espero a tu divertir. Si em preguntes si sé anglès, et contesto dient-te oui.